a casa vostra, l'Associació de Mestres Rosa Sensat. Gràcies per ser avui aquí en aquesta presentació de la revista. Habitualment en fem un parell a l'any de presentacions i en aquest cas, per aquest any 2017, aquesta és la primera que presentem. Ens semblava que el tema s'ho mereixia i que la gent que amb tant d'entusiasme ens han ajudat a fer aquest número també. De manera que estem molt contents d'haver pogut treure aquest número de perspectiva escolar i d'haver tractat aquest tema de la mort com a l'últim tabú de l'ensenyament. Jo parlaré una mica, molt poquet, de la revista i després donaré la paraula a la Nani Hidalgo, que és la persona que ha coordinat i que en nom de DMD també em va proposar de dedicar un monogràfic a aquest tema fa molts mesos ja d'això, perquè treballem pràcticament a 2 anys vista, i a l'Olga Royes per acompanyar-nos, després ja el presentarem, i per tant els que saben del tema i els que hem d'escoltar sobretot són ells dos. Jo el que us vull dir és el següent. D'una banda, m'agrada dir que Perspectiva Escolar a hores d'ara és la revista de gana d'educació en català, perquè té ja més de 41 anys i en aquesta continuïtat d'aquests més de 40 anys em sembla que ha mantingut viva la flama de la renovació pedagògica, que vol dir la flama de posar a vegades temes delicats o temes punyents o temes importants damunt la taula que no apareixen. En segon lloc, que la revista la pensem essencialment com una eina, com un instrument de desenvolupament professional dels mestres i del professorat en general, com una eina de formació permanent, en el sentit que volem conjuminar sempre el que són experiències pràctiques dutes a terme en sentit, però també la reflexió entorn d'aquestes experiències i entorn dels temes que proposem. També la revista vol ser una aposta per la construcció de coneixement, per innovar des de baix, perquè és molt diferent que innovar des de dalt, com una plataforma per obrir noves perspectives, per plantejar mirades diferents a temes vells i a vegades com un reducte, tenim a vegades la sensació de ser un reducte, allunyat de la competitivitat d'aquestes revistes que estan pendents de la indexació i de l'impacte i de no sé què. Nosaltres no tenim aquestes presses ni aquestes urgències, podem treballar amb tranquil·litat en aquest sentit, i també com un reducte que es vol allunyar de la liquiditat i de la superficialitat, perquè en els temes que tractem volem que els professionals de l'educació no tinguin una mirada simplificada, sinó una mirada fonda i que d'alguna manera també ens faci preguntes i ens obri nous horitzons. Estem especialment contents de presentar aquest número 393 perquè conté un monogràfic poc habitual a les revistes d'educació d'un tema especialment sensible, social i humanament parlant i educativament, però creiem que és un tema necessari, important, actual. L'hem titulat, com veieu, La mort, l'últim tabú de l'ensenyament, i com s'explica, i ja explicarà la Nani molt millor que jo, no es tracta de parlar de la mort en el moment en què ens hi trobem abocats perquè hem tingut una mort propera a dins del centre educatiu o de la família, sinó de la mort com un tema quotidià, com a formant part de la vida, que és el que passa a la natura i és el que passa a la humanitat. Volem donar les gràcies de manera molt especial a DMD, a l'Associació del Dret a Morir Dignament de Catalunya, perquè, com us deia, són ells els que ens van proposar el tema, són ells els que l'han coordinat, són ells els que s'han vingut a discutir amb nosaltres, a veure com es podia orientar i afinar tot plegat, i molt especialment a la Nani Hidalgo, professora de secundària, penso que ara gustosament jubilada, però en tot cas professora de secundària encara l'esperit hi és. Ella ens presentarà d'una banda el monogràfic com s'ha estructurat i d'una banda també, i de l'altra banda, el sentit i el perquè de la necessitat de treballar educativament a les escoles i instituts el tema de la mort. De manera que tot Déu. Aviam si això funciona. Funciona o no? Estimo més. Bona tarda. Albert Camus, que va reflexionar
sobre els aspectes fonamentals de l'existència humana, va dir: jutjar que la vida val o no val la pena de ser viscuda és respondre a la qüestió fonamental de la filosofia. Durant gairebé 40 anys de fer classe, sempre vaig considerar que no era una feina, sinó un privilegi. Un privilegi el fet de poder acompanyar l'alumnat en la seva formació com a persones, perquè això és el més important que fem, acompanyar-los en el seu desenvolupament personal. Es tracta d'ajudar a que siguin persones autònomes, capaces de fer preguntes i intentar trobar respostes sobre com orientar la seva vida. En aquestes edats han d'aprendre a desenvolupar la seva capacitat de decisió i triar opcions responsablement segons els seus interessos, desitjos i capacitats. Tot això en relació amb les persones que les envolten, com éssers dependents i interdependents que són. I cal que en aquestes relacions es mostrin com a persones empàtiques, no indiferents als sentiments de les altres persones, dels seus desitjos i del seu sofriment. Cal també anar més enllà de les relacions del seu voltant, tot educant una ciutadania crítica implicada en la resolució dels conflictes socials. Doncs bé, per tot això és imprescindible introduir a l'ensenyament la reflexió sobre la mort, perquè no és més que una part de la vida, un últim capítol. En realitat, no sé si és més terrible que la mort continuï sent un tabú a l'ensenyament o el que perd l'ensenyament pel fet de no introduir-la. És una pregunta clau que ens hem de fer. Si no l'introduïm, traiem l'alumnat la possibilitat de ser persones que mirin la vida de front amb tota la seva complexitat, assumint la vulnerabilitat que ens fa més humans, que puguin contemplar la mort com una part de la vida, sense por. Les persones sense por són més lliures. Es podien acostumar a que la vida és un dret, no una obligació. Cal introduir a les aules el dret a la disponibilitat de la nostra vida i el nostre cos. Ara que s'està tractant el tema de les identitats sexuals i d'aquestes criatures que estan atrapades en un cos amb el qual no s'identifiquen, cal parlar del dret a l'autodeterminació biològica, el dret a controlar la pròpia vida, a reapropiar-nos del nostre cos, poder decidir quan la vida ja no té sentit i poder tenir l'ajut mèdic per abandonar-la plàcidament. A més de la qualitat de vida, hem de parlar de la qualitat de mort. I no es tracta només de la pròpia vida. Com deia abans, hem d'ajudar a desenvolupar l'empatia amb el sofriment de les altres persones i amb el respecte dels seus desitjos. No es donarien casos com el de Luis de Marcos, aquest malalt que heu sentit, suposo del que heu sentit parlar, que porta 10 anys amb una esclerosi múltiple, demanant una mort digna i que no troba ajuda. L'equip mèdic li diu que segons el protocol encara no ha arribat el moment i que ells decidiran quan ha arribat. O el cas de José Antonio Arrabal, que va fer un suïcidi públic fa un mes i mig o així, que
que va sortir als mitjans de comunicació i es va haver de suïcidar sol a casa seva, perquè la seva família no el podia acompanyar, perquè després podrien acusar-los. És per tot això que ha estat un privilegi formar part d'aquest grup d'educació de DMD que porta 2 anys amb molt d'entusiasme intentant trencar el tabú de l'amor. Aquest grup ha elaborat materials, com heu vist al monogràfic, hem fet moltes activitats, debats, cinefòrum, xerrades, hem iniciat una investigació sobre la idea de l'amor a l'adolescència i preadolescència a molts centres de tota Catalunya, perquè hem anat a Falset, a Vic, a molts llocs. Aquesta experiència ens ha demostrat que la gent jove té molt clar a qui pertany el seu cos i la seva vida. Ho tenen molt clar. Quan fem un debat sobre l'eutanàsia i després de presentar volem formar 2 grups i que hi hagi un grup defensant la despenalització de l'eutanàsia i altre en contra, és molt difícil que hi hagi persones per al grup en contra. Hem de fer allò de dir-los que posar-se en lloc de l'altre és importantíssim. Ho tenen molt clar. A més, tenen molt d'interès en conèixer quins són els seus drets i com els poden ampliar. Fruit d'aquest treball, hem volgut elaborar el monogràfic que teniu a les mans. I passo una miqueta a parlar-vos del monogràfic, malgrat que el teniu a les mans. La Isabel Alonso, i aquí la tenim, i la tenim aquí davant, escriu sobre la reflexió que s'ha fet al llarg de la història sobre el tema de la disponibilitat de la vida i la lluita per aconseguir aquest dret. Més endavant fa un altre article sobre el debat de l'eutanàsia a les classes de filosofia. La Maria Lluïsa, que avui no podem comptar amb ella, fa una anàlisi psicològica i sociològica de les dificultats que tenim en realitat a la nostra societat per afrontar el tema de l'amor. No és només a l'ensenyament, també és un tabú a la societat. Maria Antònia Carreras, que la tenim aquí dalt i aquí davant, en un article a 4 mans, perquè els fem ella i jo, analitza els currículums per veure quines escletxes permeten introduir el tema. Més endavant fa un altre article proporcionant recursos literaris per treballar a les classes. La Michelle, que gairebé no se la veu aquí, i és la més jove i la més guapa, no se la veu, està molt fosca, i no la tenim aquí perquè té una criatura petita, no ha pogut arreglar-s'ho. La Michelle entrevista a la seva professora i directora de tesi, a la Margarita Boladeras, que aporta la mirada d'una experta en bioètica sobre un tema que, com ha dit el Xavier, és un tema sensible, difícil i que de vegades pot costar introduir. L'Àgata Fuster, que també, en fi, és més jove que les altres i més guapa, i sí que la tenim aquí, l'Àgata, ens presenta una preciosa experiència que va fer l'any 2003 a la seva escola amb el grup de 6è arran de la mort del Forquet de Neu. Allà es demostra com l'alumnat és sensible al tema de l'amor digne i, a més, no entén per què els humans tenim menys drets que els animals. Clar, és una cosa que les criatures no entenien de cap manera. L'Antònia Pallac, que la tenim aquí dalt i aquí davant, ens aproxima a un món que encara és bastant inexplorat, els cementiris.
que constitueixen una font de memòria i presència dels costums de l'època. S'ha de dir que a França hi ha una llarga tradició de fer servir els cementiris com a recurs didàctic i que aquí els serveis funeraris estan ja organitzant visites molt interessants, com s'explica a l'article. Finalment, jo mateixa, que soc aquí baix, faig l'article 4 mans amb la Maria Antònia i, a més, en un altre aporto alguns elements sobre el cinema com a font per reflexionar sobre la vida. També ha col·laborat amb nosaltres, perdoneu, aquí està la Conxa, la Concepció Canut, que és de Lleida i no està tampoc aquí, i que al monogràfic presenta el Premi Salvador Pàniker, que ja és el segon any que està convocat i que és un premi amb la Universitat de Lleida per premiar els treballs de recerca, de grau, normalment, que es fan sobre el tema de la mort. I deia que està també el Ricard Guilabert, que no forma part del grup d'educació, però que va ser alumne del primer curs de formació del professorat que hem fet aquesta tardor als serveis educatius d'Horta-Guinardó i va elaborar un material molt interessant, una programació per introduir el tema a l'educació de persones adultes. I, per tant, li vam demanar que col·laborés. Avui s'ha posat malalt. Li feia una il·lusió enorme ser aquí i no el tenim. Sort que tenim la seva foto perquè no el tenim aquí. M'ha enviat un WhatsApp aquest matí i estic malalt. Dic, bueno, què faré? Vull donar especialment les gràcies a la Margarita Boladeres, que va portar la seva profunda reflexió entorn al tema en l'entrevista que la Michelle li va fer. Per acabar, vull agrair a Rosa Sensat la seva implicació tan bon punt els hi vam fer la proposta del monogràfic. Van dir que sí immediatament. Per cert, que a l'anterior número de la revista hi ha un article sobre el suïcidi, o sigui que ja comencem. A més, la col·laboració continuarà perquè Rosa Sensat és una de les entitats que participen en el projecte que hem presentat a l'Ajuntament de Barcelona per treballar la cultura de la mort a l'ensenyament durant l'any 2017. Com heu vist, el tema val la pena. La gent que ho treballem també. El grup d'educació de DMD és obert a tothom que vulgui col·laborar. Us hi esperem. Gràcies. I abans de donar la paraula a l'Albert, permeteu-me de dir que molts de vosaltres ja coneixeu la revista Perspectiva Escolar i els que no la conegueu, doncs ara tindreu l'ocasió de fullejar-la. Dir-vos que sempre el contingut de la revista, el percentatge gran, el 50% o més, és aquest tema monogràfic, però que a part hi podeu trobar altres informacions d'interès que simplement ressenyen molt ràpidament. L'editorial, en aquest cas, parla de l'escola inclusiva, ara que el Departament d'Ensenyament s'ha decidit a publicar aquest famós decret que ha dormit el somni dels justos 3 anys. La feina no està feta perquè que surti el decret no vol dir que la realitat canviï, tenim molta feina a fer i en aquest sentit Rosa Sensat fa una aposta absolutament declarada que l'escola inclusiva no existeix a Catalunya en la pràctica i per tant seria hora de posar-hi remei. També ens sembla recomanables com a cosa una mica exòtica, però no només per l'exotisme, sinó perquè ens ofereix lliçons que nosaltres podem aprendre, una mirada japonesa a la lectura. Tenim un dels col·laboradors que, com la Nani, ha estat al Japó, i al Japó la qüestió de les biblioteques infantils i juvenils la tenen molt millor que nosaltres i en aquest sentit també en podem aprendre. Igualment veureu que aquí reflectim una mica el boom de la neurociència arran de la publicació d'un llibre que es diu Neurociència per a educadors,
del professor David Bueno, hem vist una cosa que a Roure Sensat és inèdita, que és que al cap de 6 mesos de la publicació ja anem a la 3a edició, perquè el llibre se'ns en va de les mans. No sé si és perquè el llibre és molt bo i respon a necessitats dels educadors, o perquè justament això que dèiem d'aquest boom per la necessitat de saber què és la neurociència. I finalment també trobareu molt resumit el programa de l'escola d'estiu, on, entre altres coses, la Nani no ho ha dit, però el DVD també fa un curs sobre el mateix tema, l'amor, l'últim tabú de l'ensenyament, que ens sembla que també dona continuïtat. Abans deia, la revista vol ser un element de formació permanent, però la formació permanent es fa sobretot a les escoles d'estiu o d'hivern, el que sigui. Dit això, moltes gràcies, Albert, per acceptar avui de ser aquí. L'Albert, la majoria, o potser molts de vosaltres el coneixeu millor que jo, és professor de la Universitat de Barcelona, doctor en filosofia, membre de l'Observatori de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, no sé si responsable o un dels responsables del màster, coordinador del màster de Bioètica i Dret de la Universitat de Barcelona, pel que he vist molt amic i col·laborador de DVD i té moltes publicacions en relació amb aquest tema, però he vist que una de les últimes és aquest llibre de Morir en Llibertat, que el nom ja diu la cosa, de manera que molt de gust l'escoltarem i ja m'avanço a dir que quan ell acabi, si us ve de gust d'intervenir per preguntar, per afegir el vostre comentari o per fer alguna crítica al que per aquí s'ha dit, doncs serà molt benvinguda. Endavant, Albert. No sé si tot funcionarà, això ja em tocarà. Problemes de volum, ja perquè està tan... Sí, però no ho podem controlar des d'aquí, saps? Bé, suposo que em sentireu, fins i tot allà baix. Bé, bona tarda. Començo per donar l'enhorabona sincera tant a l'associació Roure Sensat com a TM de Catalunya per aquest monogràfic que proporciona reflexions i sobretot estratègies didàctiques per als mestres i professors que vulguin tractar amb els seus alumnes el tema de l'amor. Encara que no soc ni antropòleg ni pedagog, us exposaré ara algunes reflexions i suggeriments per si a algú li poden interessar, o si més no, per propiciar el debat posterior. Bé, començo per records d'infància. Això ja ens passa, que som una mica grans. La mort de la meva besàvia, a finals dels anys 50, en un petit poble de les Garrigues, on jo passava amb els meus cosins, la major part de les aleshores llargues vacances d'estiu, allò, de Sant Joan fins al Pilar, com que diu. Va morir de vella, com una espelma que es va apagant, i a casa, com era habitual aleshores. Quan el metge li va comunicar a la família que la padrina gran, que es convivia amb els nens, estava ja entrant en l'agonia, les filles van convocar tots els familiars perquè es poguessin acomiadar d'ella, cadascú a la seva manera. I així ho van fer. I finalment ens van fer entrar els nens, que aleshores teníem entre 9 i 12 anys. Bé, amb un petó ens vam acomiadar d'ella amb un sentiment d'absoluta normalitat, com si anés a fer un viatge del qual no tornaria. Al cap de poc havia mort, envoltada per les filles, amb una bona qualitat de mort, com assenyalava abans Nani, cosa que de més gran vaig entendre perfectament què significava això d'una bona qualitat de mort. Ara, segurament l'haurien carregat en una ambulància, l'haurien portat a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida, on potser haurien practicat algun tipus d'obstinació terapèutica absolutament fútil i on segur que no hauria pogut acomiadar-se com ho va poder fer a casa seva. Probablement el fet de no morir a casa, és a dir, en un ambient familiar i conegut, no propicia gens que els nens o els joves puguin compartir els darrers moments de la persona que es mor i puguin aprendre a percebre i sentir la mort dels més propers com un fet, com deia abans, que entra dins la normalitat,
com que emprèn un llarg viatge, torno a repetir la metàfora. La medicalització de la fase de terminalitat o d'agonia no ho facilita gens, ni les rutines hospitalàries tampoc no permeten la suficient intimitat ni de la persona que és prop de la mort ni dels qui volen acompanyar-lo en aquest trànsit. Vist com un fracàs per encara massa professionals sanitaris, el procés de morir és sovint amagat com una cosa escabrosa que només se revela quan ja és un fet consumit. Tinguem present, a més, que els nens i els joves d'ara viuen en un context de banalització de la mort, en una perífrasi molt conegut text de la Hannah Arendt, de la banalització del mal. La banalització de la mort, en especial de la mort violenta, en els mitjans de comunicació, en pel·lícules, en videojocs, etc. Per aquest motiu, crec que l'aula pot ser un espai adequat tant perquè els nens i els joves puguin mostrar obertament els seus sentiments després de l'experiència de la mort d'una persona propera, com perquè es generi un espai d'acolliment del dol que l'ha de fer el llarg del dol, un espai d'acolliment d'aquest dol i de reflexió conjunta a l'aula sobre aquest fet. De reflexions. Quan jo fa anys vaig col·laborar en la preparació d'un programa de l'optativa de bioètica per a alumnes de batxillerat, a més d'altres qüestions clàssiques de la bioètica, l'avortament voluntari, la donació d'òrgans per a trasplantaments, el cas dels testimonis de Jehovà i altres, vaig considerar que calia tractar dels drets de les persones malaltes i, en general, del final de la vida, posant de relleu el com i on es mor. I la porta d'entrada en aquesta temàtica, com es recull perfectament en un dels capítols d'aquest monogràfic, dic, la porta d'entrada d'aquesta temàtica era parlar dels documents de voluntats anticipades. Perquè els documents de voluntats anticipades no són només una bona eina de diàleg amb els metges en previsió de les actuacions sanitàries futures que es puguin acceptar o rebutjar, sinó penso que sobretot són una bona eina de diàleg amb els més propers, el nen, el jove, sobre com morir i com no morir, és a dir, dins de les famílies. Fer un document de voluntats anticipades i parlar-ne en família, sigui quin sigui el tipus de família, parlar-ne en família, permet als adults que comparteixin amb els més joves quina és la seva visió de la qualitat de mort que deia, que desitja, i que aquesta qualitat de mort es vegi com la part final de la qualitat de vida que tots voldríem conservar i no com alguna cosa diferent i separada de la vida. Això és especialment rellevant en els casos que la mort no és deguda a accidents o a supòsits de mort sobtada, sinó quan és conseqüència de malalties incurables i que ocasionen un patiment important. I de manera natural, sobretot si es treballa amb un model de document de voluntats anticipades com el que facilita la BMD, sol passar-se de parlar dels documents de voluntats anticipades a debatre la possibilitat de decidir per un mateix quan i com morir en determinats supòsits. És a dir, la qüestió de l'eutanàsia i de l'ajuda al suïcidi, plantejant d'aquesta manera la necessitat de la seva legislació i subsegüent despenalització, a fi que les persones puguin, quan encara estan en condicions de fer-ho, dur a terme el procés d'acomiadament de què abans parlava, incloent en aquest procés d'acomiadament els infants i els joves de la família. Només així, penso, podrem normalitzar i desmedicalitzar el procés de morir i educar els més joves en el coneixement i l'acceptació de la mort de les persones properes en un context de llibertat. Bé, a banda del que us acabo d'exposar, d'aquestes reflexions, he de dir que tractar directament el tema de com morir, de com es mor, de com voldríem morir
de com voldríem que fos el procés de mort és un fet força excepcional en l'ensenyament superior del nostre país. Fora d'algunes classes, d'alguna matèria, en alguna facultat, com ara la de filosofia, mercès de la companya Margarida Boladeres, a la d'antropologia, amb la professora Maria Jesús Buixou o altres, a psicologia, a medicina, però poqueta cosa, sobretot des que jo em vaig jubilar i vaig deixar de ser-hi professor, però són fets puntuals, són experiències molt puntuals. No hi ha un abordatge sistemàtic de debatre, de parlar amb els joves universitaris en les aules i dins d'una programació reglada del procés de vida. Però la UB, comentant la Universitat de Barcelona, com en tantes altres coses, és una afortunada excepció, perquè a més de gent que treballa el procés de la mort i que aboga per la legislació de l'eutanàsia, de l'ajuda a suïcidi, per no dir com la Margarida Boladeres que tenim aquí, doncs la UB té el centre de recerca al qual pertany, l'Observatori de Biòtica i Dret, Càtedra UNESCO de Bioètica, que ha publicat documents d'accés obert, tant sobre els documents de voluntats anticipades a l'any 2001 i un altre sobre l'eutanàsia, el 2003, amb l'objectiu de difondre aquesta temàtica tant entre la comunitat universitària com entre la ciutadania en general. A més, com s'ha dit, l'any passat vàrem elaborar un llibre col·lectiu que jo vaig coordinar amb el títol aquest ben explícit de Morir en llibertat. També s'ha de dir, perquè és un material que pot ser interessant, a banda del que acabo de dir, que al llarg del 2005, organitzat pel Departament de Salut, es va crear un grup de treball coordinat per la Margarida Boladeres i pel psiquiatre Rogeri Armengol, que durant un any vàrem estar preparant un informe sobre l'eutanàsia i l'ajuda al suïcidi, que es va publicar l'any 2006 i que clarament defensa el dret dels ciutadans a acollir-se a aquesta opció si així ho desitgen i si es troben en determinades circumstàncies. És un material que s'hi pot accedir gratuïtament i lliurement a través del web del Comitè de Bioètica de Catalunya, que va aprovar aquest informe per la pràctica unanimitat dels seus membres amb un sol vot en contra de 46 possibles. Però alguna cosa es va movent, a poc, però alguna cosa es va movent en aquest temps. Esmento molt ràpidament, doncs, aquest mateix any, la proposta que va adoptar el Parlament de Catalunya de despenalització de l'eutanàsia, és a dir, un canvi en un article del Codi Penal que la penalitza actualment, proposta que va ser aprovada per gairebé per la gran majoria del Parlament de Catalunya, en van quedar fora només el Partit Popular i Ciutadans, com era previsible, i que s'ha tramitat al Congreso de los Diputados. Jo crec que no té cap futur, però està bé perquè indica que almenys a nivell de Catalunya alguna cosa es mou i es mou d'una manera molt majoritària, el qual ens dona esperances per al futur. També ja coneixeu, el mes de gener es va presentar el projecte de llei de Podemos Izquierda Unida que contenia una legislació més despenalització de l'eutanàsia que, naturalment, les majories parlamentàries van fer que ni tan sols entrés a tràmit. Però és molt interessant com un material de treball per a qualsevol nivell educatiu. És accessible. Bé, només acabo per dir que tots aquests materials que he esmentat els deixaré un exemplar a la biblioteca de Rosa Sensat per qui algú està interessat que en faci l'ús que cregui convé.
Mercès, i penso que l'interessant és les vostres aportacions, suggeriments i el debat que a partir d'ara el moderador pugui engegar. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair en nom de l'Hora Sensat i de la Biblioteca de l'Hora Sensat, aquí tenim la bibliotecària, aquesta donació del professor de Royes, que serà molt ben acollida i que posarem al servei de tots els docents i tots els interessats en aquests temes. I com deia l'Albert i com havia dit jo també abans, doncs aquesta presentació també és una ocasió per al diàleg lliure de qui vulgui fer ús de la paraula, però en fi, m'agrada dir que els que heu col·laborat directament en aquest número i de manera molt especial la doctora Brodera, tan esmentada per tots els meus acompanyants d'aquesta taula, doncs seran molt benvingudes les seves paraules si volen fer-ne ús. Ja veieu que cap de nosaltres ha fet ús del micro, per tant estem en igualtat de condicions, no d'alçada, però sí de volum. Vosaltres mateixos. Doctora Brodera. No, volia dir respecte a la idea de trencar el tabú de la mort. Només trencar el tabú de la mort és parlar de la mort a les aules. Jo he estat a París de professora durant un temps i és veritat que està molt més normalitzat que aquí la utilització didàctica dels cementiris. O sigui, portar els alumnes al cementiri de Père Lachaise per veure explicacions sobre l'arquitectura, la Comuna de París, el mur dels afusellaments, etc. és una qüestió que està pràcticament a un curs del batxillerat, es porta els alumnes allà. Llavors, a través de la feina que hem fet al grup d'educació, l'Antònia Pallac va organitzar una visita guiada que està disponible per als alumnes al cementiri de Montjuïc, al Museu de les Carrosses, crec que es diu, no? Llavors, portar l'alumnat allà significa, en lloc d'aquesta fugida de la mort, doncs entrar a reflexionar sobre la mort. Allà també el que han fet és una visió històrica sobre les classes socials als cementiris, però que ja està molt ben muntada. O sigui, era per aconsellar que feu ús d'aquest recurs didàctic. També fan una visita guiada al Poble Nou, al cementiri del Poble Nou, que està molt interessant. Però allà mateix nosaltres sempre, des del grup d'educació, el que hem pensat és a veure aquestes coses, però no es parla de la mort digna, i llavors com es poden introduir. I ja es veien allà escletxes on jo em vaig preguntar, i això ja cap, perquè ja en la iconografia de les carrosses i tal surt una planta, que en castellà és adormidera i en català, no recordes? Allà va sortir. Llavors la idea és que es repetia molt això. Llavors interpretació número 1 és la mort com a un somni, però interpretació número 2 i en relació amb qüestions de la literatura italiana que hem llegit també que ajudar a morir bé es feia segurament també abans a través d'altres mitjans. I només era recomanar-vos que feu aquesta visita i que com a docents aprofiteu per portar els grups de les classes perquè és superinteressant i està reflexat per moltes articles. I era per trencar el gel i que ara ja no sé si a veure què... És gratuït. No vas dir. Bueno, ho he dit tantes vegades que us dono les gràcies a tots i em sembla que haig de dir alguna cosa a més d'aquest agraïment. En primer lloc us recomano aquest llibre que s'ha esmentat de Morir en Libertad, que el coordinador i part del llibre l'ha escrit l'Albert Royes. Val molt la pena perquè hi ha diferents perspectives que són interessants, però a més l'aportació que fa l'Albert ens posa en la ultimíssima actualitat de quina és la legislació en diferents països, les diferents maneres d'entendre el que s'ha de fer
actualment en diferents països, i jo penso que això ens ajuda a veure com va evolucionant el tema i com quan s'utilitzen arguments seriosos i no aquests arguments sentimentals i estranys que a vegades hem de sentir, doncs la gent ens posem d'acord i veiem que el que és racional i normal és enfrontar les coses de cara i ajudar la gent a normalitzar el tema de la mort i a fer allò que és adient també a nivell legal, perquè sense l'ajuda del que són les determinacions legislatives doncs hi ha coses que no es poden fer. Per tant, jo per exemple en l'entrevista dic que aquest no és un tema de dretes ni d'esquerres, és un tema d'humanisme. Doncs crec que a més de tota aquesta tasca de la qual heu estat parlant, de l'educació a l'escola, d'aquesta pedagogia amb els nens i amb tothom en general, però amb els nens també, hem de continuar dient que cal reivindicar que la legalitat sigui una legalitat racional i humana i que estigui al servei de les persones i no al servei de no se sap quines cabòries de determinats sectors socials. I us convido també que tots plegats intentem fer alguna cosa en aquesta línia. Sí, jo mestra de primària i penso en el treball que s'ha de fer a les escoles de primària i als parvularis, infantil, perquè ara hi ha moltes mares que moren de càncer amb unes edats que els nanos són molt petits encara, per dels avis i això, però els que atrapen més són els que, aquests nens que perden la mare o el pare. I la dificultat que hi ha per encarar aquests processos de malaltia que des de l'escola es coneixen, perquè és una cosa que ens arriba, la meva dona o el meu marit té un càncer, és greu, no sé, les poques eines que tenim a nivell escolar per anar acompanyant a les famílies i també la dificultat d'algunes famílies després en els dols, com hi ha dols que s'enquisten, que veus que els nens aquells estan enganxats en un dol que no s'acaba mai més. Són experiències que hem viscut, o he viscut al llarg de la meva vida a l'escola, o d'alumnes que es moren també. Concretament un alumne amb una malaltia regressiva que no es va morir a l'escola però que es anava deteriorant, que es va morir a segon o tercera d'ESO. O sigui, nosaltres a l'escola vam anar veient com anava perdent, la inquietud de les criatures al voltant de què li passa a aquest nen que ja no camina, què li passa que no pot. Que és tot molt difícil de tractar perquè no tenim aquesta cultura que potser ens podem posar malalts i quan no pensem que toca i ens morim. Jo també soc mestra de primària, he escrit l'article aquest de la mort del floquet de neu i quan vaig escriure l'article era molt optimista i vaig pensar que el que havia escrit era una cosa que tenia una caducitat, un moment i que no era important compartir-ho perquè l'evolució de la ideologia de la societat aniria ràpid i això duraria 2 dies i tots estaríem ara amb les idees molt clares i amb les lleis a favor. I l'he hagut d'escriure perquè resulta que estem igual o pitjor en alguns aspectes. I això era... El que més em preocupa és que aquest any a la meva escola jo tinc un grup on s'han mort 3 mares en 3 anys i els he agafat aquest any a 5è i després d'aquesta tercera mort hem parlat del tema, hem parlat obertament, va venir una persona també a fer un acompanyament d'aquest del dol que va ser preciós, vam estar parlant molt bé
I el que m'ha sobtat i m'ha deixat molt desanimada és que fa 10 anys, fa 13 anys, quan parlàvem de la mort digna, tothom vam aprofundir moltíssim, vam tocar aspectes molt delicats. Les famílies, l'escola, tothom estava obert i receptiu a tot. I aquest any, 13 anys més tard, no bastants, uns quants pares, amb una protecció equivocada dels seus fills, ens han picat una mica la cresta, dient que, ostres, que fa dies que el meu nen no dorm perquè des que heu fet aquelles tertúlies, fa dies que qualsevol cosa la posaven a les xerrades que hem tingut aquests dies i dius, no sé, no? Potser hem de parlar molt amb els pares abans de parlar amb els fills. Dir un moment, Miquel, tots els articles són bonics i interessants, però el del Poquet de Neu és especialment bonic, diguem-ho així. I això que és una experiència que ja fa uns quants anys, però està explicada amb una delicadesa i amb una concreció i amb una emoció, diguem-ho així, que entra molt. Albert. El meu parer, el comentari que ha fet les dues companyes que han intervingut, el que posa de relleu és una paradoxa molt clara. Com podem tractar, o com podeu tractar amb els nens i els adolescents el tema del procés de morir en un context de normalitat, si aquest context de normalitat no hi és a la majoria de les famílies? Què passa? Potser serà molt esquemàtic el que ara dic, però és el que penso. I és que mentre en situacions del que podríem dir-ne mort programada, per dir-ho així, és a dir, mort deguda a una malaltia incurable, doncs que té una evolució irremeiable i que l'únic dubte que hi ha és quant temps tardarà aquella vida en apagar-se, però cap més dubte. Bé, quan aquesta mort es medicalitza, com deia abans, doncs passen coses, per exemple, quan una persona entra en un protocol d'opiàcids, vol dir que molt ràpidament, perquè es necessita per calmar el dolor, altrament seria insuportable, molt ràpidament entrarà en un procés de desconnexió de l'entorn, que li impedirà gairebé qualsevol tipus de relació, com no sigui la molt bàsica, amb el seu entorn. Clar, això fa que dins de les pròpies famílies i dins de les pròpies persones actualment és complicat de fer això que ja us he explicat del meu record d'infància i que, com veieu, el tinc extremadament viu. Afortunadament, assumir, entendre, comprendre, acceptar que un està entrant en un procés de morir, doncs ha de comportar un procés d'acomiadament. I aquest procés d'acomiadament s'ha de permetre. Els hospitals no ho faciliten, a casa és més fàcil. Abans de que la persona precisi, com deia abans, dosis elevades d'opiàcids per calmar el dolor. I en aquest procés els nens hi han de ser presents, perquè us ben asseguro per experiència pròpia i també se deu saber altres casos que els nens ho poden entendre perfectament. Han de fer el dol, evidentment, però el faran d'una altra manera si han pogut acomiadar-se que no si un bon matí es desperten la mare no hi és. Què vol dir que no hi és? Bé, tot això. Aquesta és una qüestió important, però perquè els adults puguem entrar en el procés de morir fent aquest acompanyament, aquest acomiadament que per mi em sembla la situació ideal, cal que puguem programar la nostra mort. I això vol dir que puguem fer una sol·licitud d'eutanàsia o una sol·licitud d'ajuda al suïcidi i que aquella o aquelles persones, professionals sanitaris o no, ara anem a discutir d'això,
que ens vulguin voluntària i lliurement ajudar no siguin penalitzats per un codi penal que penalitza la compassió i l'amor per les persones que pateixen. Perquè és això el que fa. Això ho vam parlar molt amb la Margarida i el grup d'experts l'any 2005 i és així de clar. Per això és interessant, crec, que coneguem altres experiències i per això vaig voler incloure, ho trobareu si teniu la curiositat de fullejar-lo, en la segona part, petiteta, del llibre que ja ha esmentat tant en Xavier com la Margarida, de Morir en llibertat, vaig voler explicar molt resumidament, bé, de fet traduït al francès, el que fan l'organització Èxit DVD de la Suïssa francòfona, seu a Lausanne. Grup de voluntaris que ajuden les persones que així ho sol·liciten i que són membres de l'associació i que reuneixen determinats requisits, entre altres els ciutadans de Suïssa, a l'acompanyament en el procés de morir i facilitar-los els productes farmacològics, pentobarbital sòdic, bàsicament, els productes farmacològics que, quan ells vulguin, obriran l'aixeta de la via o prendran el producte que els causarà una mort que, com deien en l'informe que he esmentat abans, ràpida, eficaç i incruenta. I en el moment que ells vulguin. Què vol dir? I així ho fan, i és insistir en que les persones puguin fer l'acomiadament, puguin morir acompanyades de qui desitgen, puguin normalitzar el procés de mort, tant per ells com per les persones amb qui vulguin compartir els últims moments de la vida. Jo quan vaig fer un viatge a Lausanne, justament per assistir amb algunes, com a convidat, amb algunes de les reunions dels voluntaris d'Èxit, em vaig quedar meravellosament sorprès de la normalitat amb què ells feien la seva feina, amb com comentaven els temes, amb com feien aquest acompanyament en el procés de morir i també vaig ser testimoni, òbviament, del gran estrès emocional que això es causava, per la qual cosa més d'un any i mig, 2 anys seguits no podien participar. Havien de fer un parèntesi que els permetés deslliurar-se una mica de la fort estrès emocional que, per més que sigui un acte d'amor i de compassió, no deixa de causar-te, com potser algú coneix per experiència. Això també és un punt important, que els nens i els adolescents vegin que hi ha altres llocs del nostre mateix context cultural on no solament els referèndums són el pa de cada dia, com és el cas de Suïssa, sinó, així de clar, sinó que, a més, bé, almenys pels seus ciutadans, el procés de morir és un fet natural i al qual es pot ajudar dins d'unes determinades circumstàncies. Val la pena que també tingueu aquesta informació que em permeteu de remarcar. Jo amb les coses que s'han anat dient m'han vingut coses al cap. El que comentàveu de la dificultat de fer el dol entre les criatures, com de vegades es quedava com... Jo penso molt que té a veure amb el que comenta l'Albert de la poca, diguem-ne, de que la mort no està naturalitzada i de que les criatures estan absolutament allunyades de vostès. I aleshores és molt difícil que realment pugui. Però, de fet, també en la medicalització de la mort que parles tu, en la mort tecnificada que tenim avui en dia, en l'amor absolutament allunyada d'un amor natural, té a veure amb el que comentava ell de lo poc que es tracta el tema, no a la universitat, a les facultats de medicina. A les facultats, recordo que fa poc vaig estar en una taula rodona al Col·legi d'Advocats on participava el Xavier Busquet, que és un dels iniciadors de tractament pal·liatius, una persona
I ell comentava que preguntava a l'alumnat de medicina de final de carrera quant temps, quantes hores us han parlat de la mort. 0. Perquè la mort és considerada un fracàs. És considerada un fracàs. No, la qüestió fonamental que hi hauria d'estar en la medicina del segle XXI, que part de la medicina no és només curar, sinó ajudar a morir quan el procés ja... Això hauria d'estar una cosa 0. I l'altra part, el que tu dius de que com és considerat un fracàs no es comunica més que al darrer moment i ràpidament. També els preguntava quant temps heu dedicat a la carrera a la comunicació, aspecte que seria fonamental per conèixer els desitjos de la persona. 0. Això eren dades que donava el Xavier Busquet fa 2 mesos i és una persona molt informada. També respecte al que tu comentaves, Àgata, de la diferència del 2003 a ara, de la teva experiència i de com ara hi ha famílies que comencen a dir ai, de què estàs parlant de les criatures, que els hi crees neguit. No hem d'oblidar que en aquest país, de fet, vam estar, quan dic en aquest país, em refereixo ara a Espanya, a l'estat espanyol, em refereixo a Catalunya, va haver un moment que vam avançar en aquest tema, que va ser després del suïcidi del Ramon Sampedro i precisament perquè es va avançar va haver una jugada, recordeu el cas Leganés, amb el Luis Montes, que va ser una jugada del govern de Madrid de denunciar uns casos d'eutanàsia que no eren tals i que va fer que tot l'equip d'urgències saltés, que després es va demostrar que eren culpables, però això, què ha fet això? Un retrocés immens i que durant molt de temps en aquest país s'ha mort amb molt més sofriment del que calia. I ara tornem a estar, perquè ara veiem els mitjans de comunicació, que al Parlament, però hem fet un retrocés d'anys, però va ser un retrocés planificat. Miquel. Jo pensava que s'hauria d'integrar el tema de la mort en l'educació intercultural. Perquè hi ha en les nostres aules nens de diverses cultures, veure com es viu la mort en les diverses cultures. Jo penso sobretot en l'escola Octavio Paz, que celebren totes les festes mexicanes, i el Dia dels Morts és una gran festa allà, amb mariachis i tot això. Perquè a Mèxic la mort no té aquest sentit festiu, no? I aleshores potser veient també com es viuen les diverses cultures també es podria ajudar. Hi ha un article sobre el tema. Sí, és que no he llegit tota la revista. No, jo que he escrit una mica sobre cementiris i monuments als morts, una de les coses en les que insistia en l'article era en aprofitar els grups classe on hi ha gent de diversos orígens amb diversos costums al seu darrere. I en el moment en el que es parla d'anar a veure un cementiri, d'anar a llegir les tombes, quina informació donen, a veure què significa, com està disposat el cementiri, què hi ha allí, per què les despulles són importants per nosaltres, per què ens podem insultar fent al·lusió als nostres morts, etc. Una de les coses que proposàvem també era aquesta tasca multicultural que pot ser d'una riquesa absoluta. Pot ser que es presta a treballs de recerca, que es presta a projectes de classe, que obre un ventall, jo crec, i creiem en el grup, de possibilitats. I de fet el company que avui no està aquí, que va refer la seva programació d'adults, però ell més parlant del tema de monuments als morts, que jo una mica parlant, va introduir també tot aquest tema. I a la classe, quan ho va posar en pràctica, aquell dia van treballar tothom, perquè ell té una varietat de països increïbles en la seva classe,
hi va haver un entusiasme educatiu allí que quasi que es menjaven tot el món, i tots els enterraments possibles i totes les maneres de fer i totes les celebracions. I va ser d'una riquesa increïble. A part que quan parlem dels monuments als morts també parlem de les diverses categories de morts que hi ha en els monuments. A veure, qui té monuments i per què els té. Parlem. I a partir d'aquí entrem a parlar amb la canalla, amb els nois, amb les noies, quin valor té tants monuments a tantes guerres. Llavors també podem introduir temes molt interessants de bel·licisme, de pacifisme, etc. Així que, no sé, que hi ha tot un món per fer a l'aula molt ampli i que intenta normalitzar què és això de la mort i que en la mesura que sabem que hi ha una mort i què s'hi fa al cementiri o què vol dir aquell monument que passes quan vas a l'escola pel davant i el veus, que hi ha una cosa que és la mort, que és normal que quan et mors t'enterren, i que generalment t'enterren en un cementiri, i hi ha tot com una cosa fantasmal al voltant de què passa amb aquell cadàver de l'àvia o la padrina que no se sap cap on va, però sí que sabem on va a un cementiri i ho podem anar a veure i analitzar què passa. I en aquest sentit sí que ens semblava que era també, entre altres coses d'altres articles també molt interessants, treballar una mica per naturalitzar una mica, per trencar una mica aquest tabú, una mica la tasca que hem fet nosaltres. El monogràfic està especialment està especialment compensat perquè hi ha reflexió, hi ha experiències i hi ha recursos per treballar dins d'ètica i filosofia, per treballar amb la literatura, per treballar amb el cinema. Justament la darrera pel·lícula que he vist és Un monstre ens ve a visitar. Sí que doncs aquí està el punt de vista. Perquè és recent, és del José Antonio Bayona. Si no l'has vist ja no pregunto res, perquè jo et volia preguntar què us sembla els que l'heu vist i sou del grup. Els meus nets han llegit el llibre, que és fantàstic, i estan entusiasmats. O sigui, ens ha fet plorar, com un gran cosa, a favor. Sí, és fabulós, el llibre és molt maco. No, que jo ara estava pensant, quan hem començat a parlar de les diferents cultures, que nosaltres a l'escola cada any celebrem la Castanyada, que és la festa dels morts, i que d'això no se'n parla. I que si alguna vegada ho proposes, els propis mestres, les pròpies mestres diuen, bueno, escolta, no? I llavors, perquè clar, no es tracta tampoc de parlar de la mort quan hi ha algun nen que se li està morint la mare o el pare, sinó com una cosa normal, no? I llavors quan passa, tens un bagatge que pot ajudar a tots, el que se li està morint i als seus companys, a acompanyar, no? En relació amb el que ella ha dit, és que desgraciadament per la Castanyada estem passant a Halloween sense preguntar-nos per què perdem una cosa nostra i guanyem una cosa. I en relació amb això, DEME de França va proposar que el dia 2 de novembre fos el Dia Internacional de la Mort Digna. I pot ser, en relació, però precisament ho van proposar perquè ja el 2 de novembre és el Dia dels Morts, a les persones mortes, i llavors és una bona oportunitat recuperar una castanyada que pugui ser també reflexiva, tenir activitats lúdiques, activitats reflexives, i en aquest sentit seria molt bé. O sigui, estic totalment d'acord amb tu en que la castanyada hem de recuperar el significat inicial perquè és un bon dia per fer activitats. I a més, l'any que ve, la castanyada al cementiri. Sí, visitar cementiris, per exemple, organitzar les activitats. La primera escola que faci unes fotografies. No, respecte a això, és que em penso que el dia 2 és el dia 2. Sí, el dia 1 és 12 anys. Evidentment, és el que estava dient. I com és el... Havia sigut 8. És el que estava dient. Que com que el dia 2 és el dia dels morts en la nostra cultura, dels que no són sants, dels altres, dels morts en general, doncs DEME de França, que és cultura mediterrània, tot això del sud d'Europa, ja havia proposat que el 2 fos el dia. I el dia 1 és festa, però el dia 2 és dia laboral. Exacte. Podem anar a els nens. Jo volia fer una reflexió. Nosaltres som mestres d'escola bressol, o sigui que baixem a baix de tot. Que aquí és molt primari. I nosaltres venim avui una mica
mica perquè creiem que és un tema que és això, és un tabú, totalment, i no se'n pot parlar, i menys encara quan som tan petits. I per ells és una cosa que hi és, i tenen curiositat per saber. I ara deia, dic, ostres, tinc ganes de compartir petits moments de l'escola Bressol que ens hem adonat que les que tenim un problema de com afrontar-ho som nosaltres, de com utilitzes la paraula mort, ja només començant per aquí. I parlàvem, l'any passat va caure un ocell i estava mort. I els hem de preguntar, però que no vola? I jo, no, i jo mateix em vaig adonar de dir, ostres, per què no els estàs dient? Està mort. I ja està. I fins que jo vaig decidir dir, no, és que aquest ocell està mort. Ho van entendre perfectament. I em va dir, i ara què fem amb aquest ocell? Hòstia, no us hi deia, dic, hola. Dic, jo per mi ha sigut un moment com molt complicat de com tractar-ho i ha sigut supernatural, no? I avui una mica el que m'agrada, no? Sentir diferents experiències així, perquè crec que és un procés, jo ara també parlo des de la meva joventut, no? De que crec que com a col·lectiu també hem de fer un gran treball per nosaltres normalitzar aquest tema per després poder també normalitzar-ho amb els nens, perquè jo veig que és una cosa que a nosaltres ja ens costa com per transmetre-ho amb aquesta naturalitat als nens. Si us sembla, donem la paraula a l'Albert i a la Nani. Aquí penso que després hi ha una mica de piscolari, no? Podem acabar de conversar en una situació diferent. Albert, si vols afegir. Especialment encoratjar-vos en la feina que la revista Perspectiva Escolar i l'associació Rosa Sensat i d'MD Catalunya us ha plantejat amb tots els deures que us ha posat i tirar endavant i sapigueu que per part meva personal i del centre de recerca de la UB al qual pertanya a la vostra disposició per ajudar-vos si cal, que no crec, en allò que convingui. Gràcies. Bueno, jo també simplement donar les gràcies i recomanar-vos que llegiu atentament el monogràfic i que com veureu allà al nostre web hi ha materials. Precisament vaig tenir una gran satisfacció fa 2 dies per arribar a un correu d'una persona que ha posat en pràctica materials que estan penjats al web i que li havien estat tan útils. I com deia abans, invitar-vos a participar al grup d'educació, sobretot les d'escoles bressol, seria fantàstic. No de veritat, perquè us ho dic seriosament. Teniu el nostre correu al monogràfic, us podeu posar en contacte amb nosaltres i ara prenem alguna